Ordóñez ha estat condemnada per delictes urbanístics. L'Ajuntament ja li va esbocar una de les seves propietats més icòniques, el complex turístic il·legal de Casa Lola, i té encara pendent l'enderroc de propietats com Casa Paola. Però també és la propietària d'aquests terrenys situats just a la vora de la zona recreativa de Cala de Bou i Esport d'Estorrent, on tenen la seu diverses entitats cíviques i veïnals. L'empresària té la intenció de fer-hi una vintena d'habitatges que poden ser d'ús turístic per la qualificació que té aquest sòl en l'ordenament de Sant Josep, que té més de 40 anys. L'alcalde admet que aquí l'administració està obligada a donar curs al tràmit i remetre'l a altres instàncies com la Comissió Balear de Medi Ambient. Tots sabem que hi ha temes que, encara que no ens agradin, hi ha que tramitar. Independentment d'això, ja t'he dit, no conec exactament quin és el tema, sí que hi ha 5.20 de Metro Bacesa que ho ha estat ara mateix s'està ara mateix desenvolupant. La finca té prop de 14.000 metres quadrats on ara hi ha runes abandonades i senyals que hi ha algú que hi viu de manera precària. Per normativa, l'Ajuntament ha de rebre el 10% del sòl i Ordóñez proposa cedir com a espai d'ús públic els 1.500 metres quadrats de la finca que estan dins la zona de domini públic costaner, que ja eren inedificables, encara que l'estudi de detall no ho esmenta. També posa els 10 aparcaments que ha de tenir la promoció a un lateral del carrer Conca. A canvi, es proposa edificar una superfície d'uns 4.000 metres quadrats amb una altura màxima de 10 metres d'alçada, l'equivalent a 3 pisos.